Són les primeres persones que s'apropen a l'estand de venda del marxandatge de Santa Tecla al Mercat Central de Tarragona. La bossa, el domàs o diferents figures del seguici popular són alguns dels 20 elements festius que s'ofereixen. El producte més reclamat i que ha obtingut bona acollida per part del públic és la samarreta de Santa Tecla, fent el gest característic del Ball del Retaule. Crida molt l'atenció, primer pel color, aquest color morat, que és molt xulo, i a més diu molt també amb la temàtica, i després també el dibuixet de la dona, que sembla que porti dalt al cap, com es portava abans, el nom de Santa Tecla, la festa. Els membres de la Fundació Topromi són els encarregats de gestionar els establiments on es ven el marxandatge, una entitat que treballa per a la integració social i laboral de les persones amb diversitat funcional. Per ensenyar-les els productes nostres de Santa Tecla i intentem de fer el millor per a la gent que li agrada els productes, això la gent que vingui, disfruti, i pels nanos també, que ho necessiten. I aquest any m'ha agradat molt la camiseta perquè és molt a l'estil feminista, bec, des de Santa Tecla, és la Teresa amb la mà, que això és molt interessant. A més, es poden adquirir els productes amb descomptes presentant tíquets de compres que s'hagin fet a les diferents parades per imports iguals o superiors a 5 euros. A partir del dijous i fins al dia 10 de setembre també es podrà comprar el marxandatge al Mercat de Torreforta i en alguns mercadets de la ciutat.